Té 30 segons. Gràcies. Gràcies, senyor president. Senyor Sáez, miri, torno a començar. No es tracta d'una queixa puntual. Es tracta d'una trajectòria. No es tracta de la queixa per un programa. Es tracta de la queixa del tractament dels casos de corrupció que, malauradament, han anat apareixent en els darrers mesos. I hi ha un tractament extraordinàriament diferenciat. Almenys nosaltres ho percebem d'aquesta manera. Insisteixo, i no és que ho diguem nosaltres el fet que la major aparició del Partit Popular sigui degut en els casos de corrupció. Ho diu el propi informe del CAC, en l'anàlisi qualitatiu que fa d'això. I després veiem el tractament que reben altres forces polítiques, el Partit Socialista concretament, i els dirigents del Partit Socialista, en els casos en què afecten, els casos de corrupció, afecten els seus dirigents. I el tractament és extraordinàriament diferenciat. Escolti'm, nosaltres li demanem a vostè i al Consell de Govern que facin una anàlisi el més exhaustiu que puguin del tractament, acabo de seguida, senyor president, del tractament dels diferents casos de corrupció, no només en els informatius, en altres programes també. Igual que nosaltres, per la nostra part, ja li hem demanat al Consell Audiovisual de Catalunya... Acabo. Li hem demanat ja al Consell Audiovisual de Catalunya que faci un anàlisi més rigorós i com a extensió d'aquest anàlisi qualitatiu del tractament que han tingut els diferents casos de corrupció per part dels mitjans públics de la Corporació Catalana. Gràcies, senyor president. Gràcies a vostè.